l'Oriol fa molt temps que em diu jo tinc ganes de veure't fent una cosa que no sigui una cosa que sigui més teatral, que sigui una mica més desenfadada, que sigui més lliure, I ell sempre parlava d'un cabaret o d'un concert. I llavors, jo sempre pensava, jo necessito un còmplice per fer això, perquè és molt més, treballes molt millor i a més pots anar, sempre treballar amb algú t'empeita a ser millor, o t'empeita a anar cap a un altre lloc, a estar fora de la teva zona de confort, no? I aquí, de seguida, la persona de Rafael Villalobos, que és un nano, i dic que és un nano perquè té 10 anys menys que jo, 11 anys menys que jo, i fa molts anys que el conec, que el vaig conèixer a Madrid fa molts anys, i me'n recordo que em va venir després d'un concert i em va descol·locar completament, saps? Una persona d'aquestes que quan la coneixes dius, uf, i d'on ha sortit aquesta persona, saps què vull dir? Em va dir, tu cantes el Seicento de la manera que jo l'entenc. I jo el vaig mirar a la baix i vaig dir, tu qui ets? I ara això que dic, vull dir, sona molt paternalista, però no, de fet, he vist tot el seu desenvolupament intel·lectual i ara el desenvolupament artístic que ja porta una embranzida molt gran, no? I jo sempre desitjava treballar amb ell, no? Perquè és aquesta mena és una persona molt brillant a tots els nivells, no? I per mi era el còmplice perfecte per fer-ho, perquè és una persona que té un humor, coneix música, coneix els elements teatrals i em sento molt còmode treballant, no? I tot el treball que ja portem fent sobre el Bis està donant fruits, idees almenys fins ara molt atractives per mi, no?